Davant de l'empresonament de Jordi Sánchez i Jordi Cuixart, president de l'Assemblea Nacional Catalana i d'Òmnium Cultural, volem manifestar, amb tot el respecte a la independència del poder judicial i en virtut de l'encàrrec que té el Síndic de Greuges de garantir els drets i llibertats, que és una decisió, l'empresonament és una decisió contrària a l'ordenament internacional sobre drets i llibertats en tractats que ha subscrit l'estat espanyol. Jordi Sánchez i Jordi Cuixart presideixen dues entitats que tenen milers d'afiliats, amb un nombre molt més elevat que tots els partits polítics de Catalunya, defensant un ideari, com és el camí cap a la independència de Catalunya, que, com ha dit el Tribunal Constitucional, té cabuda, com totes les idees, dins l'ordenament constitucional, fins i tot quan plantegen canviar l'ordenament constitucional i fins i tot els actes preparatoris per fer-ho. Per tant, considerem que dues organitzacions que presideixen Jordi Cuixart i Jordi Sánchez, que han mobilitzat milers i milers de persones participant en aquestes mobilitzacions que han estat espontànies per part de molts sectors de la població de Catalunya de totes les edats i que s'ha fet amb un sentit profundament democràtic, pacífic i fins i tot festiu, és un acte que sembla adreçat a la seva criminalització, a l'haver empresonat els seus dirigents, com sembla que hi hagués un esforç per escapçar a través d'aquest tipus de decisions un conjunt d'accions ciutadanes que, torno a dir, són perfectament encaixables en l'ordenament constitucional i estatutari de l'estat espanyol i de Catalunya i, a més, que ho són si es fa amb un ple respecte dels drets i llibertats més solemnes que hi ha a Europa. En aquest sentit, el síndic reclama que tornem a restablir l'estat de dret en totes les seves característiques com aquests drets fonamentals i que, evidentment, s'asseguri, com diu l'ordenament espanyol i català i com ho diu l'ordenament europeu, uns judicis que siguin absolutament equitatius i que tinguin totes les garanties processals. És en aquest sentit que nosaltres insistim una vegada més que tot el procés polític que està produint-se des de fa anys en el diàleg entre Catalunya i Espanya o entre Espanya i Catalunya només té solució a través de mesures polítiques. Com diu el pròleg de la llei que va despenalitzar el referèndum a l'estat espanyol, no es poden aplicar mesures penals ni presó en aquells que poden propugnar actuacions de participació democràtica com és un referèndum.